Les línies de col·laboració entre la Conselleria de Treball i els municipis per donar feina a aturats comença a donar fruits. A Inca s'han contractat 42 persones durant 6 mesos amb una inversió de 370.000 euros per fomentar l'ocupació a la ciutat en moments de crisi. En Jaume du gairebé un any a l'atur, però fa uns dies que ha començat a treballar com a conserge al Col·legi Ponent d'Inca. Tenia una empresa d'arts gràfiques que acabava de tancar, però ara ha trobat feina a través de l'àrea de serveis socials del municipi. Com ell, 41 persones més s'han reincorporat al mercat laboral gràcies a l'acord entre el consistori i la Conselleria de Treball. Tot i que només hi ha feina garantida per 6 mesos, per ells és una gran notícia. Antes de la meva situació, era fer una empresa, que era duent jo i el meu germà, i el meu germà, per desgràcia, va tenir una enfermedat, va tenir una embòlia i ha quedat en la part d'esquerra tocada. Digamos, i l'empresa la vam haver de tancar i jo me vaig haver de cercar la vida així com va poder. Com en Jaume al col·legi, a la brigada municipal s'incorporaran 12 manobres, a més de picapedrers, llanterners, jardiners i electricistes. I el mateix passarà al servei de neteja viària, que tindrà altres 10 efectius per millorar els carrers i places de la ciutat. La convocatòria es completa amb 2 educadors i 3 conserges a les escoles públiques. Que això són realment, com deia en Jaume, 100 cavall de força per lo que és l'àrea de serveis, per fer lo que és el manteniment quotidià de lo que és la ciutat d'Inca. En aquest projecte s'invertiran 373.000 euros per fomentar l'ocupació a un dels municipis on la crisi ha castigat més el mercat laboral.